hem criticat que en un país democràtic i al segle XXI aquest tipus de sistema no té raó de ser. Però jo crec que aquest informe dona novetats, revela nova informació davant el papanatisme monàrquic que moltes vegades hi ha en aquest país, massa vegades vinculats al paper de la figura del rei com a defensor del sistema democràtic i de la democràcia durant el cop d'estat. Jo crec que aporta novetats importants en aquest debat sobre quin és el sistema d'estat, sistema que hem de tenir en el nostre país. La monarquia no és un tema tabú i, de fet, sempre hem volgut plantejar aquest debat públic. Nosaltres creiem que la monarquia cada dia està més tocada i cada dia té menys seguidors a Espanya i clarament a Catalunya. Nosaltres continuarem plantejant, tenim iniciatives al Congrés que precisament parlen del rendiment de comptes de la corona, de la transparència, del tema dels comptes, no només la publicació que es va fer, sinó que rendeixin comptes clarament del que fa la corona. I nosaltres sempre mai desaprofitarem l'oportunitat per plantejar que a nosaltres no ens agrada i que no compartim aquest